veure el món i tu t'identifiques més amb un i menys amb un altre, i per tant tampoc la llista de país solucionaria el problema, però és que a més la gent són de la societat i del país fins que es posen en una llista, llavors ja són polítics. O algú se'n recorda d'Oriol Junqueras quan era un historiador molt simpàtic que sortia per la tele? I ara ja tothom el veu com un polític, amb lo bo i amb lo dolent, segurament més amb lo dolent que té ser polític que no pas abans. No? Per tant, si féssim una llista única de país, al cap de 4 dies, els que anessin a davant, encara que fossin gent de la societat civil, també els veurien com a polítics. I a la Forcadell la veurien com un polític amb tots els perjudicis que hi ha contra els polítics. Per tant, ens sembla que no és la millor opció la llista única, ens sembla que és molt millor les llistes diverses, home, diverses, però tampoc que n'hi hagin 50, que representin més o menys doncs, els sectors ideològics i polítics de la societat, i que, això sí, amb un pacte previ que no sigui només una declaració d'intencions, sinó que tingui també compromisos concrets en dates, és a dir, si sortim, proclamarem la independència al cap de 2 dies o de 6 mesos, és igual, però proclamarem tal dia i estem tots d'acord i firmem, perquè si tornem a fer un acord basat en declaracions de bones intencions una mica etèries i poc concretes, d'aquí un any tornarem a estar igual i tornarem a demanar eleccions perquè ens ha semblat que encara no era prou clar el mandat, etcètera, etcètera, no? I després ja continuarem. Molt bé. Teníem plantejat començar aquest torn de debat més lliure llançant una pregunta, però com que la Montserrat Ribera de Convergència m'ha demanat torn de paraula, ella ha començat amb el discurs i se li poden haver referit bastant les vostres intervencions, si us sembla, deixeu que comenci ella i a partir d'aquí, si em voleu demanar torn de paraula, podeu fer-ho. Si veieu que directament podeu intervenir perquè ve a tot del debat, només us demanaria una mica de fair play, allò de donar una mica d'aire i de no aixafar-nos tots xerrant, i si ho feu així, a mi gairebé no em veureu. A partir d'aquí anirem introduint coses que poden haver-hi en el debat. Endavant. Bé, gràcies. A més que m'agradaria replicar algunes de les coses que s'han dit i he començat així. La primera sempre ha de trencar una mica el gel. I és que, a veure, si a mi la pregunta que se m'hagués fet és què és per mi la independència, doncs probablement també hauria dit, i això m'adreço una mica a l'Eduard en aquest sentit, no? Doncs és evident que no és l'especulació, no és la corrupció, no és la trampa. Jo sóc una persona que em dedico a la política, en aquest moment m'estic guanyant la vida a la política i no em considero en absolut una corrupta, em considero una persona molt honrada. Guanyo el sol que guanyo, ho declaro i per tant, vull dir, i és evident que voldria justícia social i per això doncs, moltes vegades jo al Parlament o al meu poble, doncs quan hi ha una persona que té pobresa energètica, doncs li donem un camió de llenya, si, un camió no, un jeep de llenya, si convé, o m'explico, és evident, vull dir que penso que la pregunta no anava per aquí, que això donaria per molt més, però centrant-me una mica més amb el debat, a mi em sembla que el com, l'Eduard deia, potser no és important, jo crec que sí que és important el com, perquè és que per mi la independència és que és un fet tan gros i tan important que per si sola, un punt jo seria capaç de votar una llista que només tingués un punt, que només tingués un punt i que fos independència, perquè això genera tants canvis amb tantes coses, però el que ho vol perquè ho sent i ho desitja i és el seu, el que ho vol doncs perquè el seu fill o ell no arriba a final de mes i les coses se n'han anat i ens estan fent un espoli fiscal, o sigui que hi hauria múltiples raons per les quals ho faria, per tant a mi em sembla que és molt important el com, perquè és un pas tan important que l'hem de fer i l'hem de fer molt ben fet i molt ben pensat. I respecte al Joan Torres d'Iniciativa, m'agradaria comentar-li, no?, que ell deia una llista unitària que seria pitjor. A mi em sembla que no, perquè jo penso que incorporaria, i per això vull gent, per exemple, al vostre partit, no?, Iniciativa, on el Joan Herrera doncs, és un sí-no i la Dolors Camats és un sí-sí. Doncs m'imagino que per Iniciativa seria molt més fàcil no haver de partir o per Unió, també és el cas d'Unió, a Unió hi ha gent que està a favor i gent que no està a favor, o per exemple podria incorporar gent com els de Solidaritat que també voldrien estar-hi, i probablement si anem en llistes separades és molt possible
que ja no, o sigui, els vots que treguin es perdin. És molt probable. O sigui, ja pensant en comptes electorals. Per tant, per mi penso que la llista unitària seria important. I per altra banda, i contestant una mica també a l'Adam i tot plegat i també el Joan, crec que si volem fer unes eleccions pel tema social, això són unes eleccions normals. Si volem fer unes eleccions normals, ja hi ha mecanismes en el Parlament per poder treure el govern que hi ha perquè no ho fa bé. Hi ha mecanismes. Per tant, jo apostaria més. Si es volen fer unes eleccions normals i a més la independència, doncs llavors fem unes eleccions normals, però no ens enganyem. Jo crec que la independència per si sola té suficient pes com perquè sigui així. Això no vol dir que si hi ha llistes separades, jo seré de les que voti en el meu partit amb la independència. Això també deixant-ho clar. Per referències, Montserrat, lògicament en cap moment jo m'he pogut referir amb el fet del que cerquem amb Esquerra, des d'Esquerra, la independència, m'he pogut entendre doncs, de que i no estigueu a favor, o sigui per acabar amb una corrupció doncs, que val. El que sí que has esmentat doncs, que la unitat genera il·lusió, una de les raons que tu has esmentat. Lògicament, com més serem, més riurem, no? Però poder també el que pot generar la il·lusió de totes és un projecte comú, un fi comú. El com, clar, tot és important, però em sembla que assolir aquesta llibertat ultrapassa el com. Unes eleccions, si volem canviar el model, perdó, unes eleccions normals i això, a veure, és tan gros el fet, el pas que anem a fer, que és normal que una cosa nova que no s'ha fet mai desperti parts iguales, incertesa i il·lusió també. Què pot més? A veure, què ens ofereix el dia d'avui? La realitat que avui tenim, què ens ofereix? No ens ofereix res, perquè no tenim un interlocutor a l'altre costat, però simplement que ens escolti, no per dir el que volem, sinó el que ens està fent mal. És que l'absència de diàleg, el diàleg vol dir que estic veient a l'altre. L'absència de diàleg vol dir que ni et veig. No t'estic veient, no et vull veure. Aleshores, anem a votar tots que sí la independència, però jo pel carrer em trobo companys o persones que em diuen independència per què? Per continuar igual. Això m'ho han dit un munt de vegades. I clar, és complicat transmetre confiança en una persona que està escaldada d'un munt de situacions quotidianes, d'injustícies quotidianes, en mil àmbits. I ha caigut el bitxo. Mal. I després has comentat abans que la llei Hunt doncs, pot facilitar beneficiar la llista unitària. La llista unitària és veritat que una llista única en territoris poc poblats permet obtenir més escons. Però per contra, aquesta llista única en territoris molt més poblats no aniria tant a favor. I després hi ha una realitat que és incontestable. Molta gent que ha pujat al carrer de la independència ha pujat per la manca d'oferta que hi ha a l'altra banda. Però també perquè s'ha establert o s'ha generat un debat que ha ultrapassat el quotidià i volem, o ens hem il·lusionat, amb un model de país que reculli les singularitats de tothom. I una llista única, malgrat que la puguin encapçalar persones de la societat civil, com ara està fent l'ANC o Òmnium, doncs està uniformant aquesta diversitat. I està molt clar que, el que molt bé has dit tu, a la que et fiques en política, oblides, la gent oblida que ets abans. Jo m'he ficat en aquest món perquè o em fico dins un partit o no se'n té en consideració per res, només cada 4 anys. I la democràcia no és això. La democràcia ha de ser directa i participativa a tots nivells, no un cop cada 4 anys i que després, si no es compleix allò que he dit que faria, no passi res. Aleshores,
crec que el que anem a fer no es pot desvincular. Independència de quin model de societat voldrem amb la independència. Si em permeteu, abans de donar la paraula al Llorenç Altozano, jo crec que el públic estaria molt interessat en què, sense anar al terreny de les xifres i fer un examen de matemàtiques, donéssim, precisíssim els arguments per, segons els quals una llista unitària o unes candidatures separades poden treure més vots. Hi ha la llei d'ON, que bàsicament una de les coses que destria és que potser els partits que guanyen més vots, doncs llavors sumen més percentatge i potser per aquí anava l'argument de la Montserrat Rivera. Però també hauríem de veure com afecta a cada circumscripció el fet de tenir una llista unitària o diferents. Abans de donar la paraula volia precisar això perquè crec que el públic agrairà molt que ens entretinguem una mica amb això i diguem de on pot, quina fórmula pot atraure més vots, quina fórmula pot obtenir més diputats, i en el fons crec que també és aquest un dels grans objectius, no?, de les eleccions plebiscitàries per part d'aquestes formacions, com arribar-hi i obtenir el major èxit possible. Bé, contestar la pregunta que has fet, jo crec que la llei d'ON a l'hora de calcular resultats té inconvenients, i un dels inconvenients que té és que funciona molt en funció de la participació que s'hagi tingut, perquè en determinades situacions pot afavorir molt les llistes majoritàries, però en segons quines condicions de vot pot afavorir també les molt minoritàries, per la qual cosa a vegades et trobes amb contrasentits. El fet de que hi hagi més vots, traduir-ho a escons, nosaltres som un país que sabem que tenir més vots no significa tenir més diputats. Digues? Amb una llista unitària, sí. Amb una llista unitària, tots els vots pesarien pràcticament el mateix que anant en llistes separades. És una mica la lectura que faig jo de l'aplicació d'aquesta fórmula. Simplement de dir que bé, que el territori potser més afecta més la llei electoral, perquè clar, no val igual un vot del Solsonès que un vot del Berguedà. Aquí sí que afecta, perquè el Berguedà està dintre de la província de Barcelona, doncs es necessiten molts més vots per obtenir un escó, la província de Barcelona. En canvi, Lleida, Girona, Tarragona sí que se necessiten molts menys per obtenir un escó, precisament per l'equilibri territorial, perquè si no tots estarien pràcticament doncs, a l'àrea metropolitana o al Baix Llobregat o als Vallesos, tota aquella zona, no? El barcelonès. La llei d'ON sí que les cues, els restos que van quedant quan tu vas dividint, normalment ajuden a la llista més majoritària. Jo, la meva experiència personal amb més d'una elecció és aquesta. Potser en algun cas, si hi ha una participació molt baixa, podria ser que, però més aviat el que es preveu en aquests casos, i quan ja la cosa va molt en sèrio, i per el que hem vist tant a Irlanda com el que hem vist al Quebec, doncs la participació ha sigut altíssima, tan alta que inclús ha desbordat moltes vegades les previsions. Aquest és el meu punt de vista. Els números jo no els puc donar, no els tinc fets, potser es podrien fer amb els resultats del 9N, però possiblement es pogués fer una projecció. Sí, no, ho ha explicat molt bé, és a dir, si en aquest país s'ha produït a vegades el cas que la llista més votada no ha sigut la que té més diputats o diputades, és bàsicament per això, perquè el repartiment de vots segons les circumscripcions electorals, les províncies, no és el mateix, i en algunes circumscripcions electorals és més barat treure un diputat i en altres és més car. La llei d'ON, el que sí que premia en certa manera la unitat, és perquè, per exemple, si Esquerra es quedés a 200 vots de treure el segon diputat, Convergència a 300 i el PP a 100, li donarien al PP. En canvi, sumats Esquerra i Convergència, poder l'obtindrien ells. Però llavors estem parlant sempre d'aquest serrell, d'un diputat amunt, d'un diputat avall, a cada circumscripció electoral, i per tant és relativament petita la diferència. El que sí que ens pot perjudicar en cas de llistes separades, i per tant jo per això deia que seran de fer però no 50, és les llistes que no arriben al mínim per treure'n un. No? En el cas de Solidaritat per la Independència, les últimes eleccions del Parlament de Catalunya ens van treure 40.000 vots, són 40.000 vots perduts en certa manera, no? I per tant aquestes llistes amb poques possibilitats de treure'n un sí que convindria tenir-ho en compte.
No, jo més que res volia dir que aquest tipus d'eleccions plebiscitàries jo crec que són les que hi comptaran més els serrells. És a dir, aquell diputat de més o aquell diputat de menys pot ser el que faci de tant la cosa cap a una banda o cap a l'altra. Però la cosa jo crec que hem de... La llista unitària afavoreix de poder captar quasi tots els serrells, cosa que amb les llistes separades no faria. El que trobo és que amb una llista única s'aposta tot a una sola carta. En 20 llistes diverses serà molt difícil, força difícil, crec, que amb una sola llista s'aconsegueixi la majoria absoluta. En canvi, sí. Per què? Perquè aquesta llista única, com ho ha dit l'Adam, doncs, pot ferir sensibilitats. No de les persones que estem plenament convençudes, que votarien i que al davant n'és el primer que passi pel carrer, per la independència, no? Però sí que és veritat que hi ha moltes persones que estan a la frontera de la independència o d'un model, un canvi de model, tant sigui català com espanyol, i aquestes persones que estan en aquesta frontera, que tenen els IES, que els està bé, una independència per assolir un canvi de model o un canvi de model a Espanya, aquestes persones que es basen molt per ideologia, doncs una llista única, poc plural, no poc plural per les persones que la composin, sinó que una llista única, i si limitem l'objectiu a assolir la independència, sinó que hi hagi un debat de què farem després de la independència, això, davant d'algun partit que faci demagògia i jugui a dir sí, volen independència per continuar sempre igual o fer-ne ús els seus diners de forma egoista, aquest partit que jugui amb això pot escombrar, pot recollir molta part del vot que està buscant un canvi de model i tant li és el color de la bandera o el que posi el DNI. I a més hi ha una altra cosa. No podem perdre cap vot pel camí independentista, perquè està molt clar que Espanya, l'estat espanyol, apretarà tan fort que no n'hi quedarà ni una casa dels que votaran que no. Ni un, ni un. En canvi, dels que volen un canvi de model i aquell que els hi garanteixi serà el que votaran, són els que es poden quedar a casa si hi ha una absència de debat del model de país que voldrem ser quan siguim independents. I aquestes persones poden anar a votar una llista que jugui amb el canvi de model, el reconeixement social i la diversitat, trencant amb el model espanyol. I aquí una llista com Podem, com el Podemos, pot fer força mal si anem, crec, amb aquesta llista única i que no permeti aquest debat ideològic de com volem vestir el país. A mi m'agradaria dir una cosa. Hi pot haver demagogia i pot fer mal, ja es veu, per exemple, les enquestes, no? Vull dir que... O no demagogia, no ho sé. Vull dir que... Però tinguem en compte una cosa. Si tu et declares com a estat independent i no et reconeix ningú, no serveix absolutament per res. I això no ho vam viure, ho sabem, que va passar a la Segona República. I ho sabem que va passar i per tant aquí no podem, en aquest error no podem caure. A fora no ens espera ningú. I tinguem-ho clar que la consulta aquesta que s'ha de fer, aquest plebiscit, o sigui, ha de ser molt clar que no voten a fulano, a mengano o a sotano perquè porta tal mesura o tal altra. I això va pesar, això va dir el president Mas, és una de les coses que va dir. Perquè és que sempre hi haurà algú a fora que tindrà l'excusa per dir bueno, és que això ha guanyat perquè, clar, portaven aquesta mesura que Espanya amb la situació que està i Catalunya amb la situació que està, doncs per això ho han fet, clar, perquè hi ha un atur del 25% i clar, llavors, que excuses en buscaran els de fora. Per tant, intentem ser molt clars, que no hi hagi cap dubte, perquè si hi ha dubtes, qualsevol escletxa que puguem deixar la utilitzaran, perquè ja s'està veient, eh? Jo volia recordar una cosa només. Per el que han dit diferents companys,
mireu, continuo dient allò que he dit fa res. La llista unitària perd un actiu de país, que és el pluralisme polític. I és així. Vull dir, ens agradarà o no ens agradarà, és igual, ho compartirem o no ho compartirem, però ho perd. Aleshores, si perdem això, ell deia una frase fa una estona que deia, jo m'he ficat a política perquè és de l'única manera que puc dir i expressar-me, no? Doncs és de l'única manera que podrà, d'alguna, de la forma que cregui convenient, expressar-se l'Assemblea, Òmnium i algú que a mi m'agrada molt, o una organització que m'agrada molt i que es parla poc, que és Procés Constituent, no? Que té tota una estructura de com voldria que fos l'estat català, no? Cosa que no sento a d'altres àmbits. Això per una banda. Per l'altra, el deia la Montserrat, té raó, no es reconeixeria, no es reconeix ningú, però és que continuaran sense reconèixer-nos, eh? És igual, vull dir, serà un any i mig. Per arribar a què? Home, a pactar amb el govern espanyol, és que cau de calaix, tindrem. O seuran ells o tindran que seure, és que si no, és com si et vols separar i no et deixa i el jutge et diu que tens que continuar casat, doncs no fotem, tindrem que parlar amb ells. I l'opció d'Esquerra diu, escolti'm, jo a l'any demà declaro independència. Molt bé, correctíssim. Les dues opcions són boníssimes, però encara que hi hagi no hi hagi reconeixement, tindrem que cobrar pensions, tindrem que tenir o no exèrcit, no? Anem a que, ja ho sé que és fer volar colors, però bueno, estem parlant d'un país, no? Parlem d'un país. Sí? Tindrem que tenir consolats i tindrem que rebre a les autoritats estrangeres. Tot això és a l'any demà? Tot això és en 18 mesos? Tot i que d'alguna manera, a lo millor m'equivoco, eh? Perdoneu-me, els presents si m'equivoco, amb la boca petita, Convergència i Unió també està dient una altra cosa. Escolteu-me, a Espanya, en un any i mig, és molt probable que el color polític que no vol negociar canviï i hi hagi algú que, no sé si voldrà negociar això o no, però voldran seure, segur. Amb la boca petita o amb el pensament també ho estan fent. Aleshores, llista unitària per un sol punt, però que no tenim un país que aixecar cada dia, però que no tenim, perdoneu, no tenim la sanitat amb les majors retallades que ha hagut a la història d'aquest país, de Catalunya, que no tenim les llars d'infants que sembla ser que no rebran. Jo si vols entrem en aquest terreny, però t'explico la motxilla que porta aquest govern. Jo només faig aquest apunt. El país ha de tirar endavant cada dia i s'ha de fer anar cada dia, perquè cada dia hi haurà malalts, els nens han d'anar a l'escola, tens tota la raó, i s'ha d'atendre doncs a la gent gran i les residències, i és evident, i això no es pot deixar de banda, i això si ho ha de fer un govern d'unitat, perquè fixa't, hi ha un govern d'unitat aquí darrere de les opcions, hi ha un govern d'unitat. Bé, doncs anem major, sisplau. Sí, sinó que ara ha sortit el tema que a mi quasi m'interessa i em preocupa més, és a dir, en aquest moment tenim un repte, que és demostrar que som majoria. Jo crec que ja quasi bé ho vam demostrar el 9N, però ho hem de tornar a demostrar, i crec, com ja he dit, que la millor forma per demostrar-ho és amb llistes separades, però amb un acord públic, solemne i de gruix, diguem-ne, i concret. Però el següent repte és, un cop això ens surti bé, un cop guanyem, un cop tinguem majoria al Parlament, un cop declarem la independència al cap d'un dia, de 6 mesos, o d'un any i mig, això relativament, em preocupa relativament poc, llavors el repte és que et reconeixin, no? És a dir, tu no ets guapo perquè t'ho diguis tu mateix, sinó perquè t'ho diuen els altres. Per tant, si ens declarem la independència però no ens reconeix ningú, no serem un estat independent. Amb el que no estic gens d'acord és que el següent pas és anar a Madrid a tocar la porta i dir, guaita, que ens hem declarat independents, volem ara negociar-ho. Tant vosaltres com Iniciativa, que a vegades plantegeu encara la possibilitat de negociar amb Madrid aquesta declaració d'independència, em sembla que ja no és viable. El primer que farà Madrid és, el Tribunal Constitucional considerarà il·legal la declaració d'independència i a una altra cosa, no? No, és que el que no ens l'ha de donar és Madrid. No.
La declaració, per això se'n diu unilateral, l'hem de fer nosaltres i el que hem d'aconseguir, i aquest és el repte... Si em permeteu recordar-ho, tot i que el públic està molt instruït, però per situar els punts de debat, perquè estem arribant a un punt que crec que és clau, que és sobre les dues grans propostes que hi ha, fetes fins ara, o almenys en gran dimensió pública, com són les del president Mas i les del president d'Esquerra i els Junqueras. Bàsicament, en aquest punt, el que proposa Artur Mas és això: aquests 18 mesos es declaren, es fan unes plebiscitàries de les quals en surt un govern que fa una transició d'un any i mig de negociació amb el govern espanyol i d'anar construint l'Estat per anar a unes altres eleccions on finalment es faci el referèndum amb totes les de la llei, s'entén, que no s'ha pogut fer fins ara. L'altra gran proposta que hi ha sobre la taula, o insisteixo, en gran dimensió pública, és la de Junqueras, que en aquest sentit el que diu és: fem ja unes eleccions que són plebiscitàries, ja són una declaració d'independència pels seus resultats, i a partir d'aquí les pròximes eleccions que es facin ja són directament per aprovar la Constitució catalana, i per tant ja per tenir acabat de constituir amb tot el seu marc legal aquest nou estat català. I faig aquesta precisió perquè ho tinguem tots clar i també perquè entenc que és a partir d'aquí també on gira el següent debat, no? Que és eleccions junts o separats, sí, com sigui, però quin és el full de ruta llavors?